Bonjour a totes. Abem ja treballat sur las fraccions decimalos. Las sabes reconèixer e las sabes diferenciar d'autres fraccions. Uei, anem veure quines són els punts comuns e les diferències entre les diferents fraccions decimalos. Aquí com exemple una fracció decimal 7 sus 10. Per la representar, s'agis de traçar una unitat e de retallar aquella unitat en 10. Puis, suffit de colorar 7 parts. Imaginam ara qu'aquella mateixa unitat és pas mai retaliado en 10, mas en 100. Se debiam colorar la mateixa quantitat que tot ara, nos caldria colorar 70 parts. Aital, la fracció correspondente s'escriu 70 sus 100. Imaginam, enfi, qu'aquella mateixa fracció és pas mai retaliada ni en 10 ni en 100. Mas aquest cop és retaliado en 1000. Per colorar encara un cop la mateixa quantitat que tot ara, nos caldria colorar 700 parts. E aital, la fracció correspondente s'escriu 700 sus 1000. Remarco que per passar d'una fracció a una altra, abem simplement ajustat de 0 al numerator, le nombre de naut, e tant de 0 al denominator, le nombre d'envàs. Aital, entre la fracció verda e la fracció violeta, abem ajustat un 0 en out e un 0 en bas. E també, entre la fracció verda e la fracció blava, abem ajustat 2 0 en out e 2 zeros en bas. E ara és a tu de jugar. Baki, és tot per uei. Adiciats.